És dimarts. Fa fred. Sembla que plourà. Estic al Raval, prop de plaça Catalunya. Ja fa 5 anys que visc a aquesta ciutat i encara no la conec, ni les persones que hi viuen. Abans vivia a un poble. Era diferent. Tothom coneixia tothom. Ara només sóc alguna persona més. Sí, una persona més que passa pel vostre costat. Igual que la resta. Alguns amb corbata, d'altres amb 3 ratlles als pantalons. Bueno, tots iguals. Uns intenten camuflar millor el que són i altres, bueno, simplement hi són. Jo sóc dels segons, em sembla. Ui, gairebé m'emporto una parella. Pobre noi, va carregat de bosses de roba. Semblen de pell. Com seria una jaqueta feta del meu gos? Seria marró, però només la podria dur algú molt petit. No crec que hi hagués jaquetes de gos o gat. Seria massa cruel. Potser ni els maniquins podrien dur la jaqueta del Rocco. Mira que en són prims. Massa i tot. Seria com fastigós trobar-se una noia amb aquest físic. Faria por fer-li mal. Sí, com si s'hagués de trencar i haver-la de recollir després. Em costa entendre per què els fan servir. Així tan prims, vull dir. La gent compra igual, i compra molt. No fa falta que sigui prim. Les persones més grosses compren la roba dels maniquins més prims. I si fos al revés? Seria divertit veure noies primes enfadar-se perquè no els queda igual. És estrany no saludar ningú pel carrer. Tothom s'ignora, algú et mira, però només per pensar que ell és millor. No és gaire complicat pensar-ho. Ignorar qui demana almoines és fins i tot complicat. Amb els seus cartellets, amb frases mal composades i amb faltes ortogràfiques. Aquestes mirades penetrants que t'acompanyen quan passes davant seu. És més triste pedir, però és més triste robar. De fet, l'hauria d'ajudar. Abans d'anar a casa volia passar pel nostrum, anar a buscar-me el sopar i podria agafar-ne 2 racions i compartir-la amb ell, per què no? 2 macarrons, 2 coberts i 2 Coca-Coles. Fins i tot m'hauria de quedar amb ell a menjar. Companyia i menjar. Sí, companyia i menjar regalat. Seria el dia més feliç de la seva vida. Segurament de la meva, també. Hòstia, havia quedat amb els de la colla per fer unes birres, sua. Un altre dia. Allà al poble era millor. És que no hi havia ningú pel carrer, de mendigos, vull dir. Compartíem dinars, però no l'havia de pagar ningú. Barça ara contra el Sevilla a final de la Copa del Rei. 190 euros... L'entrada. 190 pavos. És molta pasta. Segur que té... Sí, segur que està ple. Què faria amb 190 euros? Potser sí que convidaria el mendigo aquell. Bueno, a ell uns quants més. O potser em compraria l'entrada. Bueno, no m'agrada massa el futbol, però ha de ser divertit en el camp. Em faria por anar amb tants calés pel món. Ja em costa ara no sospitar de qualsevol estranger. Imagina't amb 190 euros. Barcelona multicultural, diuen. No sóc racista, que consti, però a vegades costa de no malpensar. Què en farien ells amb els diners de l'entrada? Em convidarien a dinar? No sé. En fi, ara passejar el Rocco i després a veure un parell d'episodis de House of Cards. Aquest sí que és un cabró.